vostè és una persona conservadora des de l'actitud fins al fet de que, per exemple, vostè ha recolzat partits com el Partit Popular, vostè va fer president a José María Aznar. Això vol dir una trajectòria en el qual, quan després vostè parla de polítiques socials, d'obertura de la ciutat, certament crec que vostè està carent de credibilitat. I a tot arreu on vaig m'expliquen, no sabem què ens explica el senyor Trias. No sé quina Barcelona vol fer, però jo sí que sé amb qui ho vol fer. L'alternativa a Jordi Hereu és el senyor Trias construint, en tot cas, un model molt diferent de la Barcelona actual. Si vostè fa una enquesta, totes les enquestes diuen que un 70% per la gent vol el canvi. Vol un canvi a la ciutat de Barcelona. I el canvi, la gent el vol per què? Perquè no ho fan bé. Perquè vostès estan anclats. Diu, el Trias és el conservador, però si són vostès que volen conservar 32 anys la mateixa posició i la volen mantindre. Estan apoltronats. Volen conservar aquesta posició, no? I vostès mantenen aquesta teoria de que, escolta, els únics que sabem de Barcelona, perquè som els que tenim el pedigrí, som nosaltres. Sí, però quan vostè, parla, senyor Trias, quan, senyor quan Trias, parla, vostè va votar el senyor Aznar. Quan parla... Sí, sí, senyor, i tant. I escolta, i el sistema, pues de jo mai ho faria. I el sistema de finançament que es té a Catalunya, del que han tirat vostès i que després l'han dilapidat, ha sigut gràcies a l'acord que es va fer en aquell moment. Xavier Trias, el 23 de maig, si guanyo les eleccions com jo espero i sóc l'alcalde de Barcelona, vostè, cap de l'oposició, sàpiga que l'escoltaré sempre. Sempre. I si vostè planteja coses que estan bé, li donaré la raó. I si vostè em guanya una votació, jo aplicaré el que s'ha guanyat. Vostè és l'antítesi del model Barcelona, perquè ni l'ambició en el camp econòmic. Vostè ara representa una tesi que és parar-ho tot. És parar-ho tot. Si m'ho diuen tots els sectors empresarials, sindicals, la tesi que ara estan explicant és parar aquesta ciutat. I això vol dir calar el motor d'aquesta ciutat. Si vostè vol canvi i no pot comptar amb el que nosaltres representem, és evident que és l'alternativa. És, de manera legítima, el centre-dreta d'aquesta ciutat, que es confronta amb el centre-esquerra d'aquesta ciutat. Jo vaig perdre les eleccions. Vaig treure 12, vostè 14. El vaig anar a veure al despatx i li vaig oferir col·laboració. Vostè em va dir de cap de les maneres. Aquesta és la idea que vostès tenen de Barcelona, de cap de les maneres. Per què? Perquè nosaltres som els que sabem el que vol Barcelona, el que necessita Barcelona. Barcelona és nostra. Jo no li vaig dir no, no, això. No, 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 però aquesta és la idea que vostès tenen. No, però jo Barcelona, no li vaig dir res d'això. Barcelona és nostra, no? I Barcelona no és de vostès. Barcelona és de tots. I, per tant, nosaltres serem tremendament exigents amb el govern de la Generalitat. Estigui davant, tremendament exigents, però al mateix temps tremendament lleals i sapiguent de què van les coses. I per això expresso que vostè és la regressió en les nostres infraestructures, significa regressió en el desenvolupament de totes les polítiques socials. Que ara de cop, des de fa 2 mesos, s'ha tornat valent. O sigui, és l'home valent que ara és capaç d'enfrontar-se a tothom, de dir-li el que ha de fer al president de la Generalitat, el que no ha de fer, d'apuntar-se a manifestacions, em posaré davant de la manifestació. L'he sentit? Anirem de manifestació vostè i jo a Madrid? Jo m'hi apunto. S'hi apunta vostè a reclamar el que és nostre? A demanar un pacte fiscal de debò? A exigir el que és nostre? El projecte estrella és la lluita contra l'atur. No hi ha més projecte estrella que aquest. És a dir, nosaltres l'obsessió és la lluita contra l'atur. Sens dubte, superar la crisi i generar ocupació és el primer i gran objectiu que tots hem de tenir. Ara, sobre això, un pot tenir els braços creuats o pot posar tota la potència, tota la capacitat d'inversió, de transformació...